et dius? Jo em dic Marta. Quin és el teu cognom? El meu cognom és López. D'on ets? Jo sóc de Catalunya. Quants anys tens? Jo tinc 30 anys. On vius ara? Jo visc a Vic. Hola, jo em dic Marta López, tinc 30 anys i sóc de Catalunya. Ara visc a Vic.